Bon dia. Hola. Que és vostè el del seguro? Perquè diria que havíem quedat més tard. No, no sóc del seguro. Miri, és que m'ha sorgit un problema i necessitaria demanar-li un petit favor. Ah, vostè dirà. És que s'ha esgotat la bateria del meu vehicle i necessitaria recarregar-la. Ah, doncs voldrà que costi el tractor. On té el cotxe? No, no. És vostè molt amable. És tan senzill com connectar aquest dispositiu. Seran només uns segons, no el vull destorbar massa. I amb això vol engegar el cotxe? Em pren el pèl? Bé, és un dispositiu molt avançat. És molt útil. Jo no n'entenc d'aquestes coses. Quan necessito alguna cosa els hi pregunto als meus fills. Ells van tot el dia amb catxarros com aquest. Segur que els hi agradaria molt provar aquest trasto. Doncs potser la propera vegada em puc portar un parell. En fi, si em permet... De veritat? Seria fantàstic. Per fi els hi podria ensenyar jo una cosa amb ells. S'imagina? Vostè té fills? Jo... Jo viatjo molt. No tinc temps. Ah, esclar, esclar, ja ho entenc. És una llàstima perquè els fills omplen molt. Miri, li ensenyaré una cosa. Són els meus fills. Què li sembla? Són molt... guapos. Moltes gràcies. La meva filla va per metge. És molt llesta, té vocació. El meu fill no vol estudiar. És molt despistat. Sempre està als núvols. No toca gaire de peus a terra, oi que m'entén? Però què faig, home? Què faig? Deu estar passant molta calor i no li heu fet res. Vingui a casa que li donaré alguna cosa fresqueta. És un pas d'aquí. No, és vostè molt amable, però tinc una mica de pressa i necessitaria recarregar el meu dispositiu ja, si em permet. I com se suposa que carregarà això? Enxufant-lo al tubo d'escape? No. No és així com funciona. És broma, home, és broma. Fins aquí arribo. Esclar. Una broma. Vostè és una mica raro, eh? Però miri, em cau bé, sap? No és com aquests listillos que venen de la ciutat. Oi que m'entén? Gràcies, però... Ànim, home! Que no s'ha mort ningú! Caram! Sí que està en forma, vostè. Deu menjar moltes mongetes? Jo? No. Sí, home, mongetes, espinacs o alguna cosa rara. Espinacs. Sí, espinacs com els del Popeye. El deu conèixer vostè, el Popeye, oi? Però veiem, d'on coi ve vostè? Jo sóc de... Qui collons és vostè? Jo només necessito recarregar el meu dispositiu. No li farà res estrany al meu tractor, oi? La mare que et va!